creiem que no hi ha una policia o no pot haver una policia bona, o que, per exemple, si governés algú diferent a la Generalitat compliria un altre rol. I, per exemple, la situació que hem viscut ara a l'estat espanyol amb l'entrada d'Unides Podemos al govern crec que és un bon exemple, que aquells que suposadament eren més progressistes, eren d'esquerres i ho canviarien tot, no han dubtat en enviar la policia a reprimir la vaga de treballadors a Cadis, moltes més altres, i a més demanar confiança mentre estaven carregant els treballadors que estaven en lluita. Això crec que exemplifica una mica quin és el rol, quin és l'ADN de lo que és l'estat burgès, la policia i el rol que juguen els seus governs. Però també crec que per prendre una mica i fer una mica una lectura, hem de veure també que els governs no són una cosa abstracta, és a dir, la policia que depèn d'uns governs, els governs al final estan formats per uns determinats partits i al final això vol dir que la repressió és una eina que utilitzen els partits polítics que estan en el govern contra aquelles persones que protesten molts cops precisament contra les misèries que deixen les seves polítiques. Així que si el problema de fons és un problema polític, reflexionem també que la solució també ha de ser-ho. En el darrer període hem vist, comentàvem abans a través del cas de Hasél, que hi ha molta part de la joventut que ha fet una experiència amb aquells partits que d'una o altra manera deien que venien a enfrontar el règim del 78. Amb el cas d'Unides Podemos hem vist com ràpidament, molt ràpidament, s'ha convertit en un gran agent del règim del 78 i ha assumit perfectament el negar el dret a l'autodeterminació i a l'assumir la defensa de la monarquia. És una cosa que no li ha trigat gaire temps. I a més, a Catalunya també, d'alguna forma, hem vist com Esquerra Republicana, primer amb Convergència i Unió i després amb Junts per Cat, van posar-se al capdavant del moviment per l'autodeterminació per després portar-lo cap a un carreró sense sortida mentre ens deien que confiéssim en Europa, que Europa ens mirava i que al final arribaríem a la independència. I al final, quan vam deixar d'alguna forma de confiar en ells o vam intentar prendre d'alguna manera mínimament les regnes, què va passar? Pues va passar que per una banda contenció i per l'altra banda repressió.